Hola, l'objectiu principal del nostre postgrau és que quan el finalitzis tinguis els coneixements i les habilitats necessàries per poder atendre un pacient politraumàtic, no només a l'instant de l'incident, sinó durant el seu trasllat a un centre hospitalari, l'arribada a urgències i l'estada a l'UCI. Tot això ho aconseguiràs a través de bases teòriques que imparteixen docents molt qualificats i en actiu. A més, ho reforçaràs amb pràctiques clíniques a urgències de trauma i a l'UCI, 40 hores a cada servei i 4 guàrdies al CEM. Després hi ha els tallers, on es fan amb grups reduïts i amb professors molt motivats que recrearan escenaris reals amb cotxes accidentats, ambulàncies, amb material específic que et farà posar-te en situació amb la tècnica briefing de briefing. I finalment, el suport vital immediat que s'imparteix amb una aula de simulació i on els instructors estan acreditats pel Consell Català de la Ressuscitació. Si finalment tries el nostre postgrau, estarem encantats d'acollir-te. Vine, t'esperem.